Guixers Energia és una empresa nascuda al Solsonès l'any 1918 amb més de 100 anys d'història. Tenim producció pròpia, energia solar, fotovoltaica, eòlica, tanquem el cercle d'energia i ho subministrem a totes les llars, petits comerços i grans empreses. A Guixers tenim producció pròpia des de fa molts anys, des de centrals hidràuliques, a fotovoltaica i diferents parcs eòlics, i amb aquestes energies el que fem és vendre-ho a petit consumidor, mitjanes i grans empreses de tot el territori del nostre país. Vam néixer com una empresa familiar i hem crescut mantenint el nostre ADN amb el tracte personalitzat i la proximitat amb els nostres clients. A Guixers Energia estem compromesos des de sempre amb el medi ambient i prova d'això és que fa més d'una dècada que ja apostem pel vehicle elèctric i la nostra energia, tant de llum com de gas, és de fonts 100% renovables. A Guixers Energia volem seguir creixent i oferir el millor de nosaltres.